Amb el braçalet de capital, braç esquerre i després de 2 anys sense trepitjar un camp de futbol per lesió, Ferran Penedès va liderar des de la porteria la primera victòria del Ripoll a la Lliga de Quarta Catalana. Una jornada especial per ell i els seus companys, que va acabar de la millor manera possible. 2 derrotes en 2 partits feien que els blaus haguessin de guanyar sí o sí. La pilota aturada hauria pogut permetre fer el primer de la tarda per mitjà de Serrador i també d'Oriol, amb un xut a la creueta. Però darrere no s'hi valia descuidar la porteria, perquè el Camós també arribava amb sensació de perill. Ara bé, durant els primers 45 minuts, ni uns ni altres van ser capaços de marcar i fer moure l'electrònic del municipal. A la segona meitat va seguir la igualtat sobre el terreny de joc, però mancava punteria. I qui en va tenir més va ser Albert Arena, autor de l'1-0 per al Ripoll, aprofitant una pilota morta després d'un servei de córner. Corria el minut 64 de partit. Bones aturades de Ferran per conservar l'avantatge. El porter es va mostrar molt segur sota els pals, davant les embestides d'uns visitants que volien empatar. Però la Diana d'Oriol, a última hora, va deixar els 3 punts a casa. Bueno, primera part molt igualada, no hi ha hagut gaires ocasions, allò, diguem-ne, clares pels 2 equips, i a mesura que han anat passant els minuts, doncs ens hem anat creixent, més espais, ells estaven cansats, ens hem aprofitat d'això, i arrel d'això, doncs, ha aparegut espai, ha aparegut gols. I bueno, la segona part ens ha faltat 2 o 3 accions ofensives que no hem tingut la cert de fer gol, com ens passen els anteriors partits, i bueno, una jugada de córner, que és el normal en aquestes categories, ells van molt més intensos, nosaltres hem picat una mica de passarells en aquest aspecte i ens han guanyat, i bueno, els duels ens els han guanyat després, i res, felicitar el Ripoll per la victòria, que és un merescut guanyador, jo crec. Amb 2 equips sumen 3 i 4 punts, respectivament, al grup 27 de Quarta Catalana.